Anda, ha despertado. ¿Para qué cojones voy a matar yo a Ernesto? No lo sé. Júrame que no tuviste nada que ver. Tú primero. ¿Te acuerdas lo que pasó? No. Tienes que recordar. Tú eres la clave. Eva Santolaria, que és Yolanda, Todos Mienten, sèrie de Movistar Plus que estrena segona temporada i on, a més, també és guionista. Ara entrarem una mica en el detall de la trama. Eva, però que bé, no?, aquesta part també de guionista. Sí, a mi em fa molta il·lusió perquè jo crec que és una cosa que tenia, que sempre he fet d'una manera no pública o no professional, però m'interessa molt explicar històries i jo crec que des de sempre m'han passat guions als amics, els hi he comentat, no? I sempre m'ho havia après com una cosa natural, no? Tens amics que són guionistes o que són directors i et passen els seus guions. I quan vaig començar amb el Pau Freixas, que és la meva parella, també ho fèiem com la teva parella és director, doncs et passa els guions, no? I jo crec que a poc he anat descobrint que a part de que és una cosa que sempre he fet, és una cosa que m'agrada fer de veritat. M'agrada estar... ser partícip de com es construeix una història, molt. No només com a actriu, sinó també des del guió. I tens la sensació de dir, per fi, per què aquest pas no l'he fet abans, no? Aquest pas endavant. És una coseta... És que a vegades passa que dius, home, a mi això m'agrada, home, jo diria que tinc vista, veig algun guió, potser canviaria alguna cosa, però com que no t'ho acabes de creure, o com que dius, ai, no sé si puc entrar en aquest terreny. Jo crec que les pors ens fan perdre. Jo crec que, o almenys a mi, la por a no fer-ho bé, em fa, a vegades, no fer coses. O sigui, és com dir, bueno, doncs equivoca't, perquè la gent s'equivoca, no? No passa res, no ha de ser tot bé sempre, no? I jo crec que això és una mena de fre que tinc i que a vegades em proposen coses i últimament m'estic adonant que tinc el no a la boca. Rep una trucada, una cosa que surt una mica del que tinc controlat i tal, i en lloc de pensar, ala, quina oportunitat, hi ha un primer instint que penso, no puc, ui, em va fatal, no? Surto corrents i després he de parar i dir, no, para, si et ve super de gust fer això, no? I llavors ja estic aprenent a dir, vinga, va, sí. Sí, que separar, sí, perquè aquest no a vegades és més respecte que una altra cosa. Per tant, no hem de descartar d'aquí un futur, o pròxim, mitjà, o potser més llunyà, no ho sé, una història original de l'Eva Santolària. M'encantaria. Segur que la tens al cap, a més. Ai, sí. Clar, és que... M'encantaria, em faria moltíssima il·lusió. Sí, perquè, a més, amb Todos Mienten, amb aquesta segona temporada, no pots imaginar l'il·lusió que fa quan tu has estat pensant una escena, una situació, no?, amb el Pau, i dir, i ara què? I sí... No sé, qualsevol, a més en aquesta sèrie, qualsevol cosa absurda. I de cop dèiem, vinga, vale. Llavors ell escrivia, no? Feia una versió, parlàvem, comentàvem, una altra, tal, no sé què, bum. I de cop l'he vist feta, amb els actors que ho estan interpretant, que ho estan fent i que ho estan fent superbé. I llavors, quan he vist els capítols, és que fa molta il·lusió, saps? I dius, ara, que fort! Ho estan fent, estan dient aquells diàlegs. I aquesta situació que semblava sobre el paper, és impossible, no? L'han fet, l'han aixecat i li han donat vida, i és molt guai, això. Clar, d'haver una cosa plana, escrita, no? Com va agafant el volum de fer-se realitat, que xulo. T'agrada tant o més que actuar? No, jo necessito actuar. Ah, vale. Sí, em torno boja, jo necessito, jo sé això, m'ho diuen molt, i dic, jo soc actriu les 24 hores del dia i necessito interpretar i ficar-me dintre dels personatges. I a més, jo crec que és des d'on faig el tema de guió, no? És com que estic amb tots els personatges, amb la història, el record emocional, m'encanta viure diferents vides, al final, ficar-te a la pell de diferents personatges i, sobretot, ara amb el temps, jo crec que m'estic fent una mica gran. Però sí, però també suposo que a través de cites, no?, va passar una mica, que notes el carinyo de la gent, no? I llavors mires enrere i dius, ostres, he tingut el privilegi d'interpretar personatges que li han arribat al cor, vull dir, que tenen un sentiment, un record emocional, no?, que forma part de la seva vida, no?, des de l'Elisenda Benissaga, que ara estava veient el programa i deia, però si està enmig Nissaga de poder, la sèrie. Clar, us passa tots els que heu passat amb les sèries de la casa. Clar, llavors, això, des de l'Elisenda, a Valle de Compañeros o Vero de Siete Vidas, venia molts personatges, no?, i a mi això
que se t'apropi la gent i que et digui amb carinyo, a més, no? Que aquella sèrie que ha significat per ells o aquell personatge que has interpretat, doncs és molt, molt, molt guai. És fort. Vam veure Cites aquest any, que a Cites hi havia un moviment estranyíssim, que éreu tu i l'Antonio Hortelano, no interpretant la Valle i el Quimi, de companyeros, però no, representant una altra parella. Clar, i aquí s'ajuntaven com moltes coses que sumaven per l'espectador. No? Vosaltres dos, la sèrie, el record de companyeros, la química que hi havia entre els personatges de companyeros... Clar, jo imagino que això és un retorn, no? O sigui, que et tornin històries. Que a més, escolta, companyeros al final ha passat temps, no? Ha passat 25 anys. 25. 25 anys. 25. Mira, ha sigut per nosaltres, a nivell personal, ens veiem molt, llavors no era un retrobament, no? Però no havíem tornat a treballar mai. I llavors, quan va sorgir l'oportunitat, quan van tenir la idea, doncs, l'Eric Navarro, el Pau, i m'ho van comentar, i, bueno, a mi em va semblar un regal. Perquè, al final, a nivell personal, és l'oportunitat de treballar amb una persona i amb un actor que jo he treballat molt i que hem construït dos personatges molt importants per molta gent i que no ens hem tornat a trobar professionalment. I després també em semblava un regal, no només la nostra cita, sinó una mica el concepte de la sèrie, no?, d'aquesta tercera temporada de Cites, que és una mena d'homenatge a la tele i d'homenatge al públic, a tots els personatges i els actors que els hem acompanyat al llarg de la vida. I estem nosaltres, però està la Carmen Machi i el Gonzalo de Castro, que són de Siete Vides, sí, sí, que jo deia, jo he de sortir allà, no? M'he de creuar pel carrer o alguna cosa. I crec que això el públic ho ha entès i ho ha rebut, perquè se'ns ha apropat moltíssima gent que els ha encantat el capítol. Sí, sí, i amb molt de carinyo, i això és meravellós, fantàstic. És molt xulo, és molt xulo. Parlem de Todos mienten, per situar l'espectador. Algú ha mort, el Néstor, i la Yolanda, que és el personatge de l'Eva Santolària, té la clau de tot plegat, però resulta que no recorda res per un accident, no? Aquest és el punt de partida d'aquesta segona temporada de Todos mienten, un títol que no enganya. No, perquè ningú diu una veritat, ni que vulgui, saps? No, oi? No. I que s'ho proposi. No. Està bé, però aquesta idea, que al final, transportada a la vida real, la mentida és molt present. La tenim com molt estigmatitzada. Jo crec que al final convivim molt més amb la mentida del que ens reconeixem a nosaltres mateixos. Jo crec que sí. Jo era de les que deia, jo no menteixo, jo soc molt sincera, perquè crec que soc honesta, o m'agrada ser-ho, no? I m'agrada pensar que ho soc. Però des que vam fer la sèrie, em vaig donar compte que jo em vaig fer una pregunta, dir, però tu, jo soc sincera amb mi mateixa sempre? Amb tots els temes de la meva vida, i vaig pensar, no. I dic, si no ets sincera 100% tota l'estona sobre tots els temes de la teva vida, com pots ser sincer amb la resta de la gent, no? I crec que, a més, a mesura que ens fem grans, mentim més. Ah, sí? Jo crec que sí, perquè crec que tenim més coses en joc. La professió, tu ja tens una trajectòria, te la jugaràs? Quan, no sé, estem fent una roda de premsa, tu presentant un programa, jo aquí fent una entrevista i et fan una pregunta sobre la teva professió, tu diràs la veritat 100%? Te la jugues? A què no? Clar. O vas a una reunió del col·le de pares amb el xat i diuen no sé què, i tu ets la que dius 100% el que penses? Clar que no. O amb els teus fills, no? Crec que el fet de ser pares i mares fa que hi ha un valor allà superior a aquesta mena de veritat, no? I hi ha moltes coses, que també és el que va la segona temporada, que tu pels fills... bueno, de fet, és la pregunta, no? Tu què faries pel teu fill? Fins a on estaries disposat a arribar per protegir-los? No? I què significa protegir un fill? És protegir-lo de l'exterior, o és protegir-lo d'ell mateix, que és el que és millor per ell, no? Que el protegeixis o que el deixis que s'enfronti a les conseqüències dels actes que hagi fet, no? Que li serveixi alguna cosa a l'experiència vital, ja, buah, aquí no ens ho acabaríem, no ens ho acabaríem, això. Clar, està bé, perquè això que dius, aquesta reflexió sobre la mentida, no?, dels adults, al final és inevitable, perquè ens condiciona la mirada dels altres, perquè podria ser-te igual, però aquesta mirada a vegades té conseqüències. No. Jo crec que t'és igual, quan deus tenir, ja ser gran, que ja. És meravellós aquell moment que dius, que m'és igual. Però no notes que comença a passar? Que no notes un canvi amb els anys? A dir, home,
Ara, respecte als 25, ja em... no? Deixes anar una mica de pes o encara no? La seguretat. La seguretat. O sigui, és a dir, que la forma d'expressar les teves opinions, no? Ja no m'importa tant el que pensin. És a dir, jo dic que... Igual avui penso una cosa i demà penso una altra, eh? També pot ser, perquè clar, la vida dona moltes voltes, però no em fa por dir el que penso. Ara, crec que això que et dic té uns límits. Què estàs disposada a perdre? És a dir, quan ho fiques en una balança, depèn del que em preguntis, no tinc aquesta seguretat que em dona l'edat, no? I l'experiència, i segons quina cosa sigui que està en joc, no. I tinc l'instint de protecció, no? Sí que ha de ser xulo aquest moment, que sigui ja tot absolutament igual. Llàstima que arribi, no sé, tan endavant, no? Bueno, però ara vivim molt, no? Ara sí, no? Ara tenim molts anys, per enviar-la. Està molt bé. Escolta, Eva, molts d'èxits amb Todos Mienten, que segur que anirà molt, molt bé. Moltíssimes gràcies per passar pel Planta Baixa. Coneixes la Dolly Parton? Com t'imagines, amb 77? Ara que dèiem això de viure tants anys. Amb 77. Ella, sí, però encara parlarem de la Dolly Parton. Jo me l'imaginaré tot el contrari, com amb caràcter, no? Sí. Com forta, va. Com... Autònoma, no? Ja, jo també penso... Ja veuràs tu quan tinguis 77 anys i dius, no, potser no... S'ha de ser abans, no? No esperar que passin tots aquests anys. Gràcies, Eva. A tu. Vagi molt i molt bé, molts d'èxits.